La meva família. Hola, em dic Ernest i us vull presentar la meva família. Ella és la meva dona i es diu Teresa. Ell és el meu fill i es diu Jan. I ella és la petita de la casa i es diu Júlia. Tinc una germana que es diu Montserrat i viu amb el meu cunyat, l'Arnau, i la seva filla, la Marina. Fa poc em van donar una bona notícia. Seré tiet un altre cop perquè la Montse està embarassada del meu nou nebot. El Jan està molt content perquè per fi tindrà amb qui jugar. La Júlia sempre el deixa tot sol quan juga amb la seva cosina. Els meus pares es diuen Miquel i Eulàlia. La meva mare és una àvia fantàstica i el meu pare és un avi molt juganer. Gaudim molt tots plegats, sempre que ens veiem diumenge per dinar.